Contents de rebre en aquesta taula la Francesc Puigpalat? Breu història del nacionalisme espanyol, de la Constitució del 812 a la prohibició del 9N. El, el nacionalisme català, diguéssim, està en un combat intel·lectual i polític amb el nacionalisme espanyol. Llavors, tu no pots estar en un combat amb en un enemic del qual desconeixes els topans, les ideologies, d'on venen. Jo l'escolto a vostè com a autor d'aquest llibre que li ha publicat la Fundació d'Esquerra Republicana de Catalunya, sí, Els Carlins, que eren la gent més reaccionària i més catòlica, coincideixen amb el mapa d'Espanya on a dia d'avui el nacionalisme està més implantat. El partit nacionalista va estar a una real carlina a Catalunya l'independentisme té molta força a l'Osona, que també era una zona perfectament carlina, amb la qual cosa hi ha un seguit històric, seguint el fil del seu discurs, entre què era reaccionari al segle XIX i què dia d'avui és nacionalista. A Catalunya tenim partits nacionalistes, o és Esquerra Republicana o és el Partit Demòcrata. A Espanya, el nacionalisme espanyol ha tingut l'any 79 una vegada un diputat, Forza Nueva ni el Partit Popular, ni el Partit Socialista, ni cap partit polític espanyol, es declaren nacionalistes. Ha dit paraules com combat, ha dit paraules com enemic, són paraules que vostè ha dit en el seu espai inicial. Jo no he dit la paraula dic, he dit combat. Sí, sí, podem, combat. podem posar el tall de vídeo. He com, vale. dit combat, amb un enemic, un combat, amb un enemic, un combat, amb un enemic. Que ha dit combat, ha dit enemic. com és el que fa sempre, està manipulant i sempre fa un Jo no soc del Partit popular. No per soc per del popular i, si em permeten, seguiré parlant. Jan tinc una notícia. És perfectament compatible ser català i ser espanyol. De fet, la millor forma de ser espanyol és ser català. La idea del combat i de l'enemic existeix només en aquella ment a la qual es nega que Espanya sigui una nació i, en canvi, es diu que Catalunya és una nació. Estat el nacionalisme ha evolucionat cap a una idea de combat i d'enemic i no cap a una idea de concord i de convivència, que és el camí de tots els països d'Europa. Qualsevol català té una idea de qui era Enric Prat de la Vila, Enric Prat de la Riba, perdó, o Víctor Balaguer, o Francesc Cambó. El... Doncs mire Francesc Cambó, a dia d'avui, no seria independentista. Francesc Cambó és qui va dir, per exemple, una frase com vull una Catalunya forta dintre d'una Espanya gran. Cosa que si avui eh, la tingués que dir Puigdemont, li sortirien llagues a la boca. Això de la suposada manera de ser espanyol i català a l'hora dins d'Espanya és mentida. Uh, S'ha dit, no és possible ser català i espanyol. Doncs aleshores, la majoria de catalans senzillament són un holograma, perquè si jo agafo els estudis del CEO, la majoria de catalans, quan se'ls pregunta per la seva identitat, contesten que ells se senten a la vegada amb tota normalitat catalans mm. i espanyols. Segons la legalitat espanyola, mm. jo soc espanyol, no soc català. Vostè? com a català que és, per molt que el DNI, com a tots els països del món, digui de quin país és, té reconegut el seu dret civil, la seva llengua, la seva cultura, la seva identitat està garantida per la Constitució. En canvi, si passés això que vostè diu, que fóssim independents, si jo tiro del fil del coine, no sé si els meus fills aprendrien castellà, de cop i volta hi haurien no sé quants milions de persones que seríem apàtrides en el lloc en què vàrem néixer. A França, la Constitució Francesa diu que hi ha una nació que és França, que hi ha una bandera que és la tricolor i que hi ha una llengua que és la francesa. A Espanya hi ha una Constitució que reconeix el gallec, el basc, el català, que els protegeix i que empara les nostres institucions pròpies, en el cas de Catalunya. Efectivament, hi ha un nacionalisme excloent, aquell que diu que només es pot ser independent i que no reconeix que els altres però, puguem ser tranquil·lament però, com la majoria però, de catalans, sí, segons sí. diu el senyor Orgelaguer, catalans i sí, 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 espanyols sí, sí, sí. a la vegada. Sí.